Hey, salut. Si heu aconseguit aprendre a comptar fins a 10, esteu preparats per conèixer més números. Per tant, avui continuarem amb els números de l'11 al 20. 1 pres 10, 2 pres 10, 3 pres 10, 5 pres 10, 5 pres 10, 6 pres 10, 7 pres 10, 8 pres 10, 9 pres 10, 12. Una cosa curiosa que cal mencionar és que quan parlem amb un registre més informal solem abreujar les formes dels números acabats en pres 10, que es transforma en P. Per exemple, uns pres 10 passa a ser uns P, dos pres 10, dos P, tres pres 10, tres P, i així successivament. Però recordeu, això és propi només del llenguatge informal. Si hem arribat fins ací, podem anar encara més lluny. Però ara hem de fixar-nos bé perquè a partir del 21 el patró canvia. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. A partir d'ací tot és més fàcil. Com acabem de veure, 20 i 30 són 20 i 30, que podem traduir literalment per 2 deus i 3 deus. Sé que això sona una mica estrany, però almenys no és molt difícil de recordar. De fet, si anem comptant de 10 en 10, veurem que l'estructura és la mateixa. 40, 40, 50, 50, 60, 60, 70, 70, 80, 90, 90, 90 i finalment 100 o 100. Està clar que per comunicar-nos també necessitem verbs i per tant ja és hora que en coneguem un de nou, no? Avui toca parlar del verb haver, que vol dir tenir i que es conjuga de la següent manera. Jeu, am, tu, ai, iel, ja, are, noi avem, voi avets, iei iele au. La setmana que ve continuarem parlant d'aquest verb, veurem alguns exemples del seu ús i també parlarem un poc més dels números, entre d'altres. Moltes gràcies pel vostre temps i si aquest vídeo vos ha semblat útil, vos espero la setmana que ve. L'arrivederci!